és impecable abans i després de la cursa, i el que hem d'estar és orgullosos de la feina que hem fet. S'ha fet viral, doncs, una cosa que no m'hauria agradat mai, però gràcies a això penso que és el millor que pot passar perquè se li pugui intentar resoldre una injustícia, no? Helena Congost reclamarà la medalla de bronze de la Marató dels Jocs Paralímpics de París. Amb el suport del Comitè Paralímpic Espanyol, s'està redactant una querella per batallar el tercer lloc a la prova. L'atleta osonenca va ser desqualificada per deixar-se durant uns segons de la corda que l'unia al seu guia, Mia Carol Bruguera, quan aquest va estar a punt de caure. La decisió dels jutges, que van aplicar la normativa de manera estricta, ha generat una onada de solidaritat cap a Congost i Carol per a una desqualificació que es veu desproporcionada i injusta. Bona nit. Avui hem parlat amb tots dos a les pistes d'atletisme de Vic. De seguida ampliem la notícia de portada, abans però recollim la resta de titulars destacats del nou informatiu que ara comença. El Consorci Hospitalari de Vic formarà els professionals d'atenció primària de la Catalunya Central perquè puguin detectar i gestionar els riscos del suïcidi. Avui, 10 de setembre, és el Dia Mundial per la Prevenció del Suïcidi. La Comunalitat de Vic creix en la segona edició del programa, que durarà 2 anys i passa del barri del Remei a tota la ciutat. Vol fomentar l'autoorganització i les xarxes de suport. Viladrau inaugura una exposició que homenatja Valentí Carulla, metge farmacèutic i mecenes vinculat al poble. La mostra s'ha obert en el marc de la Festa Major, que acabarà aquest dimecres. Helena Congost, amb el suport del Comitè Paralímpic Espanyol, reclamarà la medalla de bronze de la Marató dels Jocs Paralímpics a París, on va ser desqualificada per desenganxar-se un moment del seu guia, Mia Carol Bruguera, quan aquest va estar a punt de caure perquè tenia rampes. El comitè ha dit també que Congost tindrà la beca que li correspondria per la tercera posició i que li ha de permetre tornar a l'alta competició després que la federació li retirés el suport econòmic l'any 2021. Congost i Carol van arribar ahir a Osona i continuen sent protagonistes de l'actualitat pel fort impacte mediàtic que ha generat la desqualificació. Ja han perdut el compte de les entrevistes que els han fet i que els han demanat i dels missatges rebuts des de diumenge, quan van acabar la marató dels Jocs Paralímpics en tercera posició, però van ser desqualificats per una estricta aplicació de la normativa. La decisió dels jutges de la cursa ha donat la volta al món i han situat l'atleta gorbatana Helena Congost i el seu guia, el també osonenc Mia Carol Bruguera, al centre de l'actualitat. Aquest matí tenien el 9-9 i el 9-TV a les pistes d'atletisme de Vic enmig de múltiples cites a mitjans de comunicació. Encara no 2 dies després de la marató, comencen a pair tot el que van viure diumenge i l'onada de solidaritat que han rebut per una desqualificació que es considera desproporcionada. Estàvem molt emprenyats, estàvem tristos, estàvem desfets, i ara doncs, bueno, ho veus d'una manera més optimista, no? Que no ens mereixem castigar-nos, no ens mereixem estar-nos tirant retrets, i és que la feina que hem fet és impecable abans i després de la cursa, i el que hem d'estar és orgullosos de la feina que hem fet. Es fotografiaven amb la corda de 50 centímetres amb la que han d'anar units durant tota la prova. Helena Congost va ser desqualificada per deixar anar un moment la corda quan a pocs metres de la meta Mia Carol va estar a punt de caure a causa de les rampes que patia. Mira, sap greu, no?, perquè les imatges que vaig veure meves corrents són patètiques, però gràcies a això, al fet de la corda, del que va passar, és possible que se li pugui recórrer, perquè s'ha fet viral, doncs, una cosa que no m'hauria agradat mai, però gràcies a això penso que és el millor que pot passar perquè se li pugui intentar resoldre una injustícia, no? Helena Congost explicava avui que amb el suport del Comitè Paralímpic Espanyol s'està preparant una nova reclamació de la medalla de bronze després que les que es van fer just després de la prova no fructifiquessin. Ara mateix s'està redactant una querella a nivell judicial. Encara no l'han presentat perquè se l'estan mirant bé, que no hi hagi cap defecte de forma ni ens puguin tirar enrere la querella per cap problema de redacció, no? La persona que s'encarrega d'això és en Miguel Sagarra, és un alt càrrec del Comitè Paralímpic Espanyol. Independentment de si se li acaba otorgant la medalla, des del Comitè Paralímpic Espanyol sí que s'ha anunciat que Helena Congost rebrà la beca que es deriva d'una tercera posició en uns Jocs. Després d'haver estat plata a Londres el 2012, de guanyar l'or a Rio el 2016 i d'haver tingut 3 fills, Congost es va quedar sense el suport de la federació per anar als Jocs de Tòquio el 2021.
Es va marcar l'objectiu de córrer la marató de París, sent mare ara ja de 4 criatures, per poder fer medalla i tornar a l'elit. Principalment ho havia fet per la meva família i pels meus fills, no? Perquè entrés a casa un altre sou i jo poder seguir gaudint d'aquest esport. Llavors, bueno, això m'ha donat molta calma. Realment, si es fa això, doncs estaré molt agraïda perquè crec que és el que em mereixo. No li tornaran a l'Helena el que es mereixia, que era una foto al podi, però almenys com a mínim que tingui el seu sostén econòmic que necessita per viure, per continuar fent aquest esport, que és la seva feina, en realitat, no? Helena Congost i Mia Carol Bruguera fa pocs mesos que van començar a córrer junts amb l'objectiu de fer la marató als Paralímpics de París. Congost es posa com a nou horitzó a llarg termini als Jocs de Los Angeles del 2028. No serà amb Mia Carol Bruguera com a guia. Ell mateix ho ha descartat. El Consorci Hospitalari de Vic comença la formació als professionals d'atenció primària de la Catalunya Central en detecció precoç i intervenció eficaç del suïcidi. Es tracta d'una iniciativa que forma part d'un projecte europeu per la prevenció de la depressió i el suïcidi i que va dirigida a tot el personal sanitari de les 31 àrees bàsiques de la Catalunya Central i de l'Anoia amb l'objectiu de proporcionar-los eines i coneixements necessaris per detectar i gestionar els riscos de suïcidi. Segons dades del Departament de Salut, a la Catalunya Central hi va haver una reducció de temptatives de suïcidi l'any passat, passant d'una taxa de 45 per cada 100.000 habitants al 2022 a una taxa de 42 per cada 100.000 habitants al 2023. Aquesta reducció va ser especialment significativa en homes de 18 a 50 anys, que es va situar a la meitat. En canvi, en les dones d'aquestes mateixes franges, les temptatives van augmentar. Avui, 10 de setembre, es commemora el Dia Mundial per la Prevenció del Suïcidi. El Centre Cívic de la Guixa va acollir dissabte durant tot el dia la festa solidària per recaptar fons per l'acidèmia metilmalònica. Es tracta d'una malaltia minoritària que afecta 46 nens de l'estat espanyol. Un d'ells és Antoni, veí de Vic. La família calcula que s'han superat els 5.000 euros de donatius que aniran destinats a l'associació ACIMET. La jornada que es feia aquest dissabte al Centre Cívic de la Guixa amb l'objectiu de recaptar fons per l'acidèmia metilmalònica, una malaltia minoritària que afecta 46 infants de l'estat espanyol, entre els quals un nen de Vic, va superar totes les expectatives, tant en assistència com en donatius. Els impulsors, la família amb Blas Rovira, calculen que s'hauran superat els 5.000 euros de recaptació. Així, tota la família va ser a la Guixa en una jornada que va començar a les 10 del matí i es va allargar fins les 11 de la nit, amb jocs infantils, concerts i, entre altres activitats, un dinar. És una jornada solidària per col·laborar amb la investigació de l'acidèmia metilmalònica. Hem començat a les 10 del matí amb xocolatada i hem obert dues branques, una branca infantil que hem començat amb jocs de fusta, pintacares i un munt d'activitats pels més menuts. Llavors hem començat a les 11 amb la Marina de Quinconte i ara està actuant en Jaume Barri. I llavors per l'altre cantó, a la pista, ja estan ballant swing amb Ball a la Carta. Tots, 100% dels beneficis va a l'associació ACIMET. L'ACIMET és l'associació d'afectats i familiars per l'acidèmia metilmalònica i la idea és poder finançar un estudi per demostrar i col·laborar amb la investigació de l'acidèmia metilmalònica. No m'esperava tanta gent, la veritat és que encara estàvem muntant, que ja se'ns ha començat a omplir, estem superagraïts, molt feliços i no et seguiré gaire perquè em posaré a plorar, perquè ploro amb molta facilitat, perquè realment és increïble. I és que el 7 de setembre és una data especial per la família de l'Helena i en Carles i els seus fills, la Júlia i en Toni, que ara té 3 anys. Va ser el dia que el seu fill va haver d'ingressar a l'UCI de la Vall d'Hebron. Amb una setmana de vida van haver de córrer cap a la unitat de cures intensives perquè la prova del taló no havia sortit bé. Li van detectar acidèmia metilmalònica, una malaltia minoritària que en Toni comparteix amb 45 nens més de tot l'estat espanyol i que fa que el cos d'en Toni no processi la vitamina B12. Ell sap que és la seva festa, ell diu que és la seva festa i ahir em demanava si tindria regals per la seva festa, o sigui que no sé ben bé fins a quin punt és conscient de per què, però bueno, sí que sap que és la festa, la germana gran sí que diu que és la festa de la malaltia d'en Toni. Ara mateix està bé, ell es punxa cada dia la vitamina B12 per intentar doncs, pal·liar i intentar que no se li desenvolupi doncs, tots els símptomes que poden donar la malaltia, i a part tenim una diabetis que no sabem si està o no relacionada, però que la portem bastant bé. Així, l'objectiu principal de la jornada d'aquest dissabte ha estat col·laborar en la investigació de l'acidèmia metilmalònica, una investigació que també ha de servir per concentrar més el fàrmac perquè no sigui necessari injectar dosis tan altes als infants.
La Comunalitat de Vic pretén fomentar l'autoorganització i les xarxes de suport els propers 2 anys. L'ENS, que formen la cooperativa La Fera Ferotge, l'Associació Tapís, l'Associació de Veïns del Remei i l'Ajuntament de Vic, va presentar ahir les línies mestres de la segona convocatòria d'aquest programa. Els propers 2 anys anirà més enllà del Remei perquè s'amplia tota la ciutat amb l'objectiu d'incentivar la implicació i el sentiment de pertinença de la ciutadania. Fomentar la reutilització, l'economia circular i, en aquest cas, aprendre a reparar petits electrodomèstics. És el que pretenia la Renova, un dels projectes que ha impulsat els darrers 2 anys la Comunalitat de Vic, que formen la cooperativa La Fera Ferotge, l'Associació Tapís, l'Associació de Veïns i Veïnes del Remei i l'Ajuntament de Vic. La tasca de la Comunalitat, que es va consolidant, tindrà continuïtat 2 anys més. La Generalitat ha allargat el suport al programa, que ara té la vista posada en el foment de l'autoorganització i les xarxes de suport. Les necessitats socials són molt complexes i s'han aguditzat moltes desigualtats i sí que s'està veient que ningú pot sol. No? Si l'administració pública no pot resoldre aquestes necessitats sola, la ciutadania no pot resoldre-la i a més està, no?, al damunt, doncs, com molt precària en molts àmbits i fa que tampoc no participi, no s'autogestionin les seves necessitats. El tercer sector i l'economia social, doncs, també plantegem un model econòmic i social, però tampoc podem soles. No? Davant d'un context on la baixa participació, implicació i a vegades també el sentiment de pertinència a la comunitat, fruit de diversos factors, doncs és important enfortir i fomentar aquestes xarxes de suport, així com els projectes autoorganitzats. I també amb uns objectius, amb uns destinataris, no? La gent amb més vulnerabilitat, que a vegades, si no fora per projectes com aquests, doncs ens poden quedar amb aquesta vulnerabilitat sense acompanyament. Amb tot això que anem a fer aquí, doncs realment els resultats són importants. En aquests 2 anys, a banda del taller de reparació d'electrodomèstics, també s'ha desenvolupat el projecte d'educació popular a la Biblioteca Montseny i s'han fet projectes de suport a l'habitatge. Entre el que preveuen fer fins al 2026 també hi ha la xarxa de biblioteques de les coses, que vol fomentar la circularitat d'objectes d'ús puntual, o la taula de cures. És per nosaltres un molt bon exemple d'aquest treball públic o comunitari. És una taula on hi participem persones de diverses entitats, però també persones tècniques de l'administració, intentant donar resposta, no?, a tot el que pugui estar relacionat, en aquest cas més a persones treballadores de la llar, doncs donant suport en la seva part més laboral, i també a les persones que poden contractar aquestes treballadores de la llar, com a tema molt específic, però també obert per donar resposta a diferents necessitats. La Comunalitat de Vic va néixer amb la finalitat de dinamitzar les xarxes d'economia local des de la perspectiva del dret a la ciutat, els béns comuns i l'economia social i solidària. Ha acabat la 10a edició de les tardes d'estiu al carrer de Vic. Des de finals de juny, el cicle ha inclòs més de 50 activitats arreu de la ciutat, organitzades per l'Ajuntament i 35 entitats, i han participat gairebé 4.000 persones. Dimarts passat es va fer un espectacle de màgia a càrrec de Màgic Pol, que va haver de canviar d'ubicació i fer el show sota cobert a la biblioteca a causa de la pluja. Però al llarg de les 11 setmanes que ha durat el programa s'han programat propostes de tot tipus, d'esports, de música, de pintura, de circ, de jocs tradicionals, entre d'altres. Un programa que, en definitiva, té per objectiu portar la cultura als carrers de tots els barris de la ciutat i fomentar la convivència entre els joves i les famílies. Home, valoració ha de ser que molt positiva. Amb les xifres que tenim, a data d'avui han passat ja a prop de 4.000 persones, que aviat has dit, no? Que, perquè a vegades costa que la gent i les famílies participin. Quan fas balanç i tenim 4.000 persones, no pot ser més que molt, molt positiva, no? Amb aquests programes hi han participat unes 35 entitats i col·lectius, vol dir que és un treball conjunt, comunitari, que és el que anem a fer, no? I també s'intenta que arribi a tots els barris i, per exemple, moltes o algunes de les activitats s'han intentat que coincideixin dins del programa d'actes de les respectives festes majors dels barris. Viladrau tanca demà, coincidint amb la Diada Nacional de Catalunya, la seva festa major. En el marc de la festa, aquest dilluns s'inaugurava una exposició sobre el llegat de Valentí Carulla, metge i farmacèutic vinculat al poble, que en va impulsar, entre d'altres, la creació de l'edifici de l'escola, un espai que actualment acull el centre de dia i que aviat tornarà a acollir l'Ajuntament i el consultori.
En un espai que ell mateix va impulsar, el de les antigues escoles, aquest dilluns desenes de persones assistien a la inauguració de l'exposició El llegat de Valentí Carulla, metge i farmacèutic, que va estar vinculat a Viladrau. Era la tercera acció amb la qual se'l vol recordar 100 anys després de la seva mort. Ferran Tolosa, responsable de la mostra, n'ha fet un llibre, una conferència i ara l'exposició. Realment, quan grates la seva vida, doncs trobes que hi ha coses molt interessants i bé, es tracta de donar a conèixer la seva obra, el seu llegat, la seva feina que va fer a nivell del rectorat de la Universitat de Barcelona, que aquell va ser rector molts anys, i amb tot això doncs, ell va publicar molt, més que res va fer molta feina. La mostra al poble vol homenatjar i donar a conèixer la figura de Carulla, que es va traslladar al municipi per millorar la seva salut arran d'una tuberculosi. Carulla va ser també catedràtic de terapèutica de la Universitat de Barcelona, en va ser rector i va tenir un paper clau en la posada en marxa de l'Hospital Clínic. També va impulsar la creació de diverses escoles públiques, com en el cas de Viladrau. Molta feina per l'educació en aquell moment, que estava bastant atrasada. Ell va fer moltes escoles, moltes activitats dins el món educatiu en aquell moment. Viladrau per ell va ser un lloc d'estada i de reflexió, segurament, per fer moltes altres activitats. De fet, al voltant de Viladrau hi ha diversos pobles que tenen les escoles promocionades per ell. La mostra es pot veure en un edifici que s'ha remodelat els darrers anys i que properament tornarà a acollir l'Ajuntament i el consultori. Jo crec que el doctor Carulla estaria molt content que avui, el dia que s'inaugura l'escola, no només inaugurem aquesta exposició, sinó per Viladrau és molt important que el seu edifici, l'edifici que va deixar com a llegat, aconseguint, doncs, com diu l'exposició, els diners necessaris perquè això fos així, que aquest edifici a partir d'avui serà doncs, el centre neuràlgic una altra vegada de tota la vida social, mèdica i també administrativa de Viladrau. L'exposició sobre Valentí Carulla es podrà veure els caps de setmana i festius fins a finals d'octubre. Viladrau clou la seva festa major aquest dimecres després de 6 dies d'activitats de tota mena i per a tots els públics. La festivitat es va encetar amb el pregó a càrrec dels productors de la vila i a partir d'aquí començava una extensa programació de propostes que ha comptat amb alguns clàssics com la xocolatada popular, que va plegar desenes de persones a la plaça Major, seguida de la Cercavila i el Ball de Gegants, una mostra que els viladrauencs tenen estima per la seva cultura popular, tot i la manca de relleu generacional. Encara que en siguéssim 500, continuaria faltant gent. El que passa que aquí a Viladrau vam començar fa relativament pocs anys i, clar, sempre entre que costa engegar, que la gent s'animi i tot, i doncs, clar, des de l'associació cultural el problema que ens trobem és que som un nucli compacte, però aquest nucli compacte són els que fan tabals, fan de diables, fan els gegants, fan les gralles i sempre acostumem a ser una mica sempre els mateixos. El Ball Cerdà és un altre dels actes que no pot faltar cada any. Aquest es va perdre anys enrere i es va recuperar amb la intenció que tornés a ser una tradició al municipi. Es havia perdut perquè faltava gent a ballar, perquè tots els altres balls són de 4 parelles i el Ball Cerdà són de 8 parelles i sempre costava trobar gent que ho volgués fer. I bàsicament era un ball més del poble i l'altre era un ball més cerimoniós, el que organitzava. Començava la festa major amb la contradansa i hi havia el canvi amb el Ball del Ciri. Suposo que, en definitiva, és la màgia de la plaça, sortir, poder ballar els balls típics i que tothom et vegi i, en definitiva, quan estan ensejant, a vegades surten errors i a la plaça se sempre sol sortir bé. Per fer germanor la rossada popular va ser una bona manera de retrobar-se a la plaça i gaudir d'un àpat preparat pels mateixos veïns i veïnes. S'acaba l'estiu, a l'estiu a Viladrau fem moltes coses, però la festa major és el moment en què els que vivim, estiuegem, ens trobem i és com el lloc en el que ho compartim tot. La plaça avui, ara, en aquests moments, és l'exemple de que estem tots i totes al carrer. Aquest dimecres Viladrau acomiada la festa major d'enguany amb els actes de la Diada Nacional de Catalunya i havaneres amb el grup Peix Fregit.
La setena edició de la Catalunya Girls Cup, el torneig de futbol femení que es feia aquest cap de setmana entre Torelló, Sant Vicenç, Sant Pere i Sant Quirze, va coronar les jugadores del Barça en futbol 11 i del Girona en futbol 7 com a noves campiones. Per una banda, les blaugrana van derrotar l'Europa 2-1 i per l'altra, les gironines van aconseguir guanyar també el conjunt gracienc amb un resultat de 2-0. Els dos equips comptaven amb jugadores osonenques a les seves files. A la competició també hi van participar equips de la comarca com el Torelló, l'Oar Vic i el Vic Riu Primer. El Torelló va guanyar la final plata de futbol 7 i de bronze de futbol 11 i el Vic Riu Primer es va imposar a la final de bronze de futbol 7. En aquesta edició hi han competit 20 equips, una participació més baixa que anys anteriors. Avui hem començat i acabem amb informació esportiva. Ens acomiadem fins dijous. Gràcies per ser-hi. Bona nit.